història breu del meu Land Rover Serie 2. Aquest Serie 2 motor benzina i 4 cilindres és un dels primers models fabricats, concretament la unitat 82, segons el seu número de bestiola. Matriculat el juny del 1959, va ser muntat a la fàbrica de Linares, on la majoria de peces procedien d'Anglaterra. Les primeres unitats que sortien de Jaén eren per organismes oficials, Policia Armada, Guàrdia Civil i Ministeri d'Obres Públiques. El seu primer propietari va ser un particular de Barcelona. L'adquirí pel seu propi negoci. Després va passar a la Cerdanya, on l'utilitzaven per la casa. Per això, i al circular poc per carretera, mai no es van posar els llums als laterals frontals com marcava la normativa de l'època. El seu bon estat original, degut en part als pocs quilòmetres pels seus 58 anys, li dona un valor afegit pels col·leccionistes. Cada vegada més difícil trobar vehicles en bon estat de conservació. Durant uns anys el vaig utilitzar com a cotxe habitual, doncs molts dies era el transport per anar a la feina i naturalment a les trobades del club. Actualment només té la tasca de portar logística per la trobada del guixeró i fer una mica l'animal per les vacances a molts amics del meu fill. Espero que us hagi agradat. Fins aviat, Ferran Sibila.